tenim la taula rodona, les dues cares de l'art, en què evidentment parlarem d'art. I primer volia donar moltes gràcies a en Lluís Pérez, la Lola Soler i tot l'equip de la Fundació Irla per totes les facilitats i per haver fet possible aquest cicle de xerrades. Bé, avui tenim amb nosaltres, amb dos equips, tot i que acaben de fer, l'Ivan Franco Fraga, que és llicenciat en Belles Arts per la Universitat de Vigo. A través de la seva obra hiperrealista ha anat actualitzant la cultura clàssica, acostant-la a la lògica i a la raó del nostre temps. Veiem com els seus retratats passen d'un estat potser celestial a cada cop un més terrenal, però també com són subjectes que protagonitzen històries que les anem veient i les anem desxifrant al llarg de la seva obra. Ha exposat, la seva obra s'ha pogut veure a Londres, a Corunya, a París, entre altres ciutats europees, a més d'aquí a Barcelona, on la seva obra la solem veure bastant, amb galeries de molt prestigi. Després en Guim Tió, format també en Belles Arts. La seva investigació pictòrica s'ha basat o s'ha iniciat a partir de l'estudi de la condició humana. Ha tractat amb l'humor, la ironia i un fort grau de provocació, fent reflexions sobre la nostra societat plena de tabús i la tirania visual a la qual estem sotmesos. Ha exposat a Taiwan, Parma, Barcelona, Austràlia, entre altres llocs, i gaudeix d'una considerable popularitat la seva obra. La Jo Milne, nascuda a Edimburg, treballa i viu a Barcelona des del 93. Veiem com la seva obra va més enllà del que és el propi art i s'apropia de la ciència, les matemàtiques i la tecnologia per tal de ser, amb formes que recorden a les pròpies molècules, però també el que és l'art per ell mateix. Per últim, l'Estela Ortiz. Veiem com les seves pintures tenen un clar estil pop i de la cultura de masses i utilitza els símbols escrits i dibuixats per crear un món de regles on aquestes mateixes són socavades. L'hem vist exposar en exposicions col·lectives a l'Arsenal de Venècia, al Reial Cercle Artístic de Barcelona, a Piramidon o al Museu Olímpic. Aquest febrer vam poder gaudir de la seva última exposició, La Verge com si fos, a Terrassa. Bé, a la taula rodona d'avui, dita Les dues cares de l'art, li vam posar aquest nom perquè, d'alguna manera, al parlar del futur també mirem el passat. De la mateixa manera que a l'art sempre se'ns mostra una dualitat. Allò que és acadèmic, allò que és vanguardista, l'art comercial, potser un art més experimental, la propaganda, la reflexió. Bé, nosaltres mateixos no deixem sempre de mirar cap al passat alhora per poder mirar el futur. A més, també, en un país que ha donat grans noms de la història de l'art, com Picasso, Dalí, Miró, Tàpies, Barceló, però també, i d'una manera més vanguardística, amb Joan Brossa, Antoni Muntades o Guinovart. El que ara voldrem veure o saber l'opinió dels participants en aquesta xerrada és al voltant de quin és aquest futur, quin és el futur de l'art en una societat on tot és canviant. I llavors volia començar, ara farem una mica de presentació del vostre punt de vista. Volia començar amb tu, Guim Tió, fent una petita pregunta per començar aquest debat. Ja comencem. Sí, i és que aquest rastre del futur, si el podríem començar a intuir potser amb el que s'ensenya a les universitats de Belles Arts, ja que la majoria de vosaltres heu estudiat Belles Arts. Què vols que et digui que sí? És evident que la universitat ha de fer una feina que jo crec que potser ja no fa tant, que és vincular més, parlo de la Universitat de Barcelona, que és vincular més potser els estudiants amb el mateix mercat de l'art, ensenyant-los com funciona i, en veritat, quan tu estudies Belles Arts pots fer moltes coses, pots ser des de tatuador fins a fer contes infantils, però crec que no t'ensenyen molt bé com funciona el món de l'art i crec que s'hauria d'unir una mica més. En aquesta unió, com hem dit abans, Jo, a la teva obra interacciona molt la ciència i l'art, els diferents llenguatges. Creus que d'alguna manera podem trobar el rastre d'aquest futur també en aquesta interacció? Jo crec que sí. Jo crec que aquí potser comença, però en altres parts, com els Estats Units o Gran Bretanya,
és un parc creixent dintre de programes de belles arts o dintre dels artistes també utilitzant tecnologies o utilitzant processos microbiològics també. Després, Ibrahim Franco Fraga, Completo, per veure aquest rastre del futur i encara que has arribat més tard que la Joe Milne a Catalunya, tu creus que els artistes que arriben a Catalunya tenen oportunitats per obrir-se camí en el seu camp artístic? Desde luego, yo soy el claro ejemplo de que eso es posible. O sea, de hecho, yo he empezado a tener opciones claras de poder desarrollar un proyecto artístico serio y apoyado mejor en galerías, gracias a que hay un ambiente cultural, hay un ambiente, bueno, tienes sensación de que hay cierta movida cultural a la que te puedes agarrar. En principio, o sea, no tengo ninguna duda de que cualquier persona que venga con un proyecto potente, interesante, con algo, digamos, atractivo que contar, no va a tener problemas en poder desarrollarlo. También, evidentemente, como en todos los sitios, va a tener que tener un poco de suerte. No es llegar y besar el santo. I després, Estela, amb la teva obra, que és una cruïlla entre el feminisme, els mass media i la simbologia escrita, tu creus que aquesta manera d'endinsar-se en la qüestió artística pot marcar el futur de l'art? O sigui, amb allò que representa la teva obra, perdona'm, d'interactuar i escriure en la pròpia tela i aventurar-se en la intersecció aquesta entre els mass media i les qüestions més de gènere. No acabo d'entendre la pregunta, però... Dic, bueno, el que em referia és com a la teva obra, els mass media i la cultura pop hi tenen una forta presència, i és si aquest futur de l'art que estem albirant va per aquí, per tornar a entrar en la cultura pop, si és que l'ha deixat mai. Jo crec que l'hagi deixat mai, però clar, és que... Bueno, la pregunta en si em sembla... Vull dir que tot aquest tema del futur i tot això, jo sempre dic que crec que, bueno, almenys jo mateixa sol veure molt en ara i he après a no pensar gaire en el futur perquè no sabem què espera i és que realment pot canviar tant. Vull dir, puc tenir d'aquí 5 anys, em plantejo on seré, no ho sé, no sé en què estaré fent, si encara estaré pintant, no sé quins temes estaré tractant, no sé què haurà passat amb la societat, no sé si haurà aparegut una nova aplicació que ens autoritzarà als artistes, no sé, vull dir. Llavors, jo el que espero és que aquestes noves aplicacions, aquestes noves maneres de, diguéssim, que han com universalitzat El fet artístic. la veu o el fet artístic, o simplement gent que obre un compte Instagram i és un compte creatiu, tot i que no són artistes, per mi això és possibilitador. Penso que això és interessant. Sí, de fet aquesta era la primera pregunta que us volia plantejar, sí, ja podem començar per aquí. Després també recordar als assistents el hashtag per seguir la xerrada, que és Rastres de Futur. Sí, també els ponents voleu estar tuitejant, així ja sabeu el hashtag. Amb el mòbil aquí, així. Sí. Llavors, la qüestió és aquesta que us volia plantejar, és també, com bé deies, que vivim en un món ple d'imatges, tothom pot ser un instagramer, hi ha instagrams amateurs de molta qualitat. Jo us volia veure com veieu aquest fet, com llavors podem diferenciar aquesta força creativa del públic en general, diguéssim, de l'usuari, amb les vostres imatges elaborades plàsticament o conceptualment, que d'alguna manera també després pengeu a Instagram. Crec que, per exemple, tu que vas ser dels primers artistes a no utilitzar Instagram... No veig diferència entre un amateur si pinta bé o té un estil marcat, té algú que explica que està bé, qui defineix si ell és artista o no. Instagram és evident que és la xarxa que per nosaltres que ens dediquem al món audiovisual és la que millor ens va, per tu serà el Twitter, suposo.
però ja et dic, a mi em sembla bé democratitzar l'art, que tothom pugui ensenyar el que fa, em sembla perfecte. Jo també trobo que l'Instagram té un punt de donar peu, i n'hi ha moltes altres aplicacions o sistemes. Potser l'únic que pregunto és si la gent té una actitud molt passiva en la recepció de les coses. El món like acaba sent molt superficial, aleshores és potser buscar eines o maneres de que això va més enllà o que es vinculi amb certs projectes, que vinguin com a artista o que vinguin com qualsevol altre creador. Però trobo que hem d'intentar endinsar més en el que són la mena de mirar imatges o rebre tota aquesta informació, perquè si no el like és un resol tot. A tu el like, en aquest sentit, com ho veuries, Iván? Bueno, yo creo que aparte de Instagram, ¿no? Que prácticamente proviene de la nueva... Bueno, es que yo soy más de un poco también, ¿no? Bueno, de ese tránsito, ¿no? De esperar a que tu trabajo vaya a un portfolio, ese portfolio lo presentas en una galería, a pasar a Internet, donde no hay un intermediario, cada uno tiene su trabajo y lo puede mostrar al mundo sin ningún tipo de problema en que alguien tenga que decir si es bueno, si merece la pena compartirlo o no. El tema del like, como decía yo, evidentemente que es un poco desde el anonimato. Y también a veces se desvirtualiza la idea de que parece como que el trabajo más interesante siempre es el que tiene más likes, ¿no? O sea, depende de dónde llegues y depende de cómo te muestres al mundo a través de las aplicaciones, a través de Internet. Bueno, es una buena, digamos, una buena herramienta para mostrarte. También está la idea de que a veces incluso está un poco virtualizado de más, ¿no? O sea, hay muchas cosas que no están hechas ni construidas para que queden bien en foto, ¿vale? Hay cosas que, aunque exista el internet y muchos de nosotros conocemos a muchos artistas, como por ejemplo en obras pictóricas, sabemos la diferencia que hay entre una imagen fotográfica y lo que vemos delante. Entonces, bueno, yo creo que es una especie de comienzo para que veas un artista que te interesa y luego intentes contactar con él. Yo de hecho, bueno, precisamente hoy estoy conociendo a gente que sigo y me sigue a su vez sobre Instagram, de que creo que tiene un trabajo interesante, pero claro, no le veo cara. Y hay cosas que ha hecho que no las he visto nunca, pero sí que me parece que su trabajo es interesante, digamos que es la primera piedra, és molt interessant. En aquest sentit, Estela, tu hi trobaries que hi ha capacitat, té una potencialitat artística aquestes aplicacions, o només són un aparador, com estàvem comentant? Jo penso que té potencialitat, sí. El que passa que és el que comentava el Guim, que depèn del que tu consideris art. Si tens una concepció de l'art com a una cosa divina i que només pot fer una certa gent tocada per el don de Dios, doncs clar, però penso que aquest tipus d'eines que fan que la gent busqui una manera de ser creatiu, no només a nivell plàstic, sinó a nivell d'idees. Tinc amics que no tenen res a veure amb el món de l'art i tenen Instagrams superdivertits i hi ha coses interessants, no? I també el fet que Instagram també pugui ser una plataforma Blog, per exemple, els col·legues que tenen un col·lectiu i tenen un blog d'art, han fet una galeria a Instagram, que és un perfil, i llavors comissarien art i simplement el que fan és penjar-ho a aquest perfil d'Instagram. Per tant, bueno, em sembla interessant i que també tothom tingui... L'art té un gran poder terapèutic i penso que és interessant que tothom pugui ser creatiu en algun escenari. Sí, també és un punt interessant el que apuntes, el de la concepció aquesta romàntica de l'artista tocat, que creen el seu estudi, però clar, també és molts cops una investigació, un voler alguna cosa més. Ara estava pensant amb l'exposició que vas fer a la Fundació Vilacases, que ara em surt el títol de No presentem excuses. No faig prediccions, sinó excuses. Sinó excuses, que clar, hi havia realment un fort component de creuament de llenguatges, volgudament, per arribar a ser més creatiu. Potser una persona amateur no s'endinsa tant en aquests terrenys.
Jo crec que n'hi ha moltes maneres de poder crear, aleshores no cal necessàriament entrar en la mena d'investigació que he fet jo. Home, jo la major part d'artistes que conec treballen bastant, no és que el dios s'ha caigut del cel, sinó que realment van endinsant i aquest món pot ser dintre un ordenador o pot ser dintre un taller. Depèn de l'artista i depèn d'una mica com són la seva manera d'expressar-se i pot fins i tot ser només dintre un programa d'una aplicació d'Instagram, si és la seva eina. Per exemple, en aquest sentit, Ivan, la teva obra que està lligada fortament a la tècnica hiperrealista, en què... Sí, Sí, no, no. Sí, clar, també aquesta podria ser una diferenciació, no?, del que estàvem parlant, de la tècnica, com el fet realment artístic, potser, en el teu cas. Bueno, yo es que la verdad intento también escapar de esa idea, ¿no? Me parece como que el arte es una cosa muy elitista, ¿no? Es como que, bueno, como decía ella, ¿no? Me parece que está tocado la idea de creador y estas cosas, ¿no? Yo intento escapar de esa idea, aunque no lo parezca, porque las imágenes son muy cercanas a la fotografía, que parece que la gente se queda siempre con esa... Bueno, está prácticamente obligada, ¿no?, a quedarse con esa primera impresión, pero bueno, siempre me gusta que haya algo más detrás en esa puesta en escena. El tema de la técnica, bueno, no le veo... Yo, si te digo la verdad, aunque parezca contradictorio, no le doy demasiada importancia. Busco un poco más la idea de naufragar, o sea, buscar un poco por debajo de la piel de la obra y que tenga algún sentido, alguna idea conceptual, algo que contar por detrás, porque al final se queda en un simple chiste, ¿no? O sea, uno ve la pieza, la observa y luego cuando vuelve a casa pues ha quedado como algo anecdótico. Sin embargo, lo interesante sería que cuando se vaya para su casa, pues bueno, esa obra le haya tocado y reflexione sobre ella, por lo cual yo creo que la pieza habrá funcionado. Eso es, por ejemplo, ahí en ese caso la idea de técnica para mi queda en segundo plano. Sí, crec que hauríem de projectar una mica la veu. Que anava a dir, Guim, en aquest sentit conceptual, veus que, per exemple, la teva obra, que és d'arrel fortament pictòrica, també es projecta d'aquesta manera conceptual o hi busques aquesta raó de concepte? Aviam, és evident que tothom que crea i es dedica a pintar professionalment, doncs té un leitmotiv, té un perquè del seu projecte. Hi haurà gent que li dona més importància al concepte, hi ha gent que potser l'únic que li importa és el no concepte, que em sembla un concepte mateix. I doncs per mi, jo sé per què pinto el que m'agrada, tinc les idees i després a cada persona li interactua diferent. Jo crec que en aquest sentit tots al final seguim el que són els nostres interessos, en el sentit que és molt difícil, diguem-ne, jo no faig encàrrecs per això, moltes vegades és molt difícil fer que et traspassi, excepte que sigui vinculat amb un interès o un camí que estàs investigant. Però jo crec que cadascú va buscant una mica el seu camí i va furgant per trobar els que són els elements, sigui conceptuals, sigui tècniques, però normalment hi ha una mescla, un tapiz de tot això per treure el teixit interessant. Després també una qüestió que ara que ho has nombrat, el tema dels encàrrecs, una altra qüestió que atormenta també a tot el sector artístic és la seva relació amb el mercat, de com evidentment pot viure de l'art o no. És una qüestió que sempre és difícil, en el sentit que el galerista al final és un comerciant, té una botiga, efectes pràctics. D'altra banda, després també hi ha fundacions d'art que el seu objectiu no és vendre quadres, tot i que sí que en compren. I per últim hi ha les beques, així dit molt breument, les beques de l'Estat, d'investigació, etc. Parlant amb vosaltres al final sempre hi surt aquesta qüestió, no? Llavors, clar, però aquí al final l'artista com pot viure d'allò que fa? Sí, no és... Si lo sabes, dímelo. Ser ric. Sí. Això ajuda molt. M'estàs preguntant a mi? Sí, bueno, per exemple, ara. M'agrada molt que facis aquesta pregunta. Jo no he vist d'art.
Llavors, clar, tu també has fet un comentari que és que si et dediques a l'art professionalment, jo amb molts col·legues que no es dediquen al món de l'art sempre tinc aquesta discussió de què és un artista professional i què no, perquè sempre que et presenten algú dius, l'Estela és pintora, o és artista, però vius d'això, és com la resposta que et legitimarà. No sé si heu vist aquell gif que surt aquella dona latinoamericana fent una entrevista a aquell nen que li pregunta què es posa a plorar, bueno, és igual. És un gif que vam servir molt recurrentment als artistes. I bueno, penso que és complicat. Jo no he treballat mai en galeria. Els primers anys que també feia pintura bastant realista vaig guanyar alguns premis i amb això, alguns premis de pintura, i amb això vaig més o menys sobreviure. També feia encàrrecs de retrats, així com tal. Però a la mínima que vaig canviar la pintura que faig ara no encaixa al món dels premis de pintura, encaixa els d'art en general, però de moment no he treballat mai en galeria. L'únic que he fet és exposicions amb institucions que m'han pagat la producció, m'han pagat honoraris, però que òbviament, per molt que estigui ben pagat, vull dir, ho fas 2 a l'any i no et dona per res, vull dir. Però bueno, és interessant, jo tinc una altra feina, que no té res a veure amb el món de l'art, i és interessant el fet que jo parlàvem amb el Guim, el fet de poder desvincular la teva obra, o sigui, no sotmetre la teva obra a aquesta necessitat econòmica, el fet que la teva obra t'hagi de donar de menjar, perquè és molta pressió. I el fet de no tenir, jo crec que la idea d'artista hauria de ser, òbviament la llibertat total no existeix, tal com deia el David G. Torres a la conferència passada, però sí que la màxima llibertat, llavors no sotmetre el que estàs pintant, perquè clar, pintar una cosa o fer una peça i pensar, hòstia, a veure si això ho vendré, o a veure si potser això no ho vendré perquè com que no encaixa amb l'última sèrie que he fet, no? És complicat. I després l'altra història, que és el tema de les convocatòries, doncs és complicat pels pintors perquè clar, representa que un projecte ja abans quan l'estàs escrivint, ja abans de tenir els diners per poder fer aquest projecte ja has de saber com serà aquell projecte, i és molt complicat això, és com, fer un projecte és una investigació, mentre estàs fent el projecte van sorgint coses, el projecte va mutant, es va transformant, vull dir, i clar, és molt complicat presentar un projecte ja completament definit, que jo com que no he fet Belles Arts em noto que em falta aquesta preparació de poder agafar, ficar-me davant de l'ordinador i explicar perfectament què és el que tinc al meu cap i com vull que sigui, però és que jo vull aquesta llibertat, vull tenir llibertat de poder fer i també el tema de ser pintor és complicat perquè si presentes quiero hacer una sèrie de pintures, o sigui, no t'agafaran, vull dir, no sé que presentis un projecte teòric concret, bueno, clar, i m'he enrotllat una mica, però... No. Quasi bé. Tu com veus aquesta qüestió? Jo trobo que ens falta... trobo que la situació aquí és bastant específic, és molt diferent d'altres, però potser sí que la galerista en la major part de casos ha quedat molt com botiguer, molt passiu, i el que es troba potser en faltar és un agent o un actiu com potser tenen els escriptors, que curiosament tens gent treballant com la Carlota Torrents en Asterix Agents que treballen molt pels seus escriptors amb vistes molt llarg plaç, però treballen molt per entregar-los dintre de la societat, crear com una mena de xarxa, crear ponts i crear possibilitats per als seus escriptors. I potser dintre del món de les arts plàstiques el galerista molt poques vegades fa això i molts dels artistes no són potser molt bons en fer aquest món de treball de pont, però penses, ostres, si realment tenies una sensació i mires per atràs, els grans galeristes eren gent que venien com marxants, que venien com agents, que les passionava aquella que venia. I no era aquella, vols això? Això no pots vendre això, qualsevol cosa. I aleshores, d'una manera estàs venent idees, estàs intentant vincular gent amb una manera de repensar el món que vivim. Aleshores, jo trobo que hem de repensar en plantejar les plataformes que utilitzem i una galeria avui dia
és una llosa pels gastos que comporta i potser també per la manca d'energia dirigit a realment el que és crear una mena de distribució, una mena d'activitat de transmetre les idees i fer partícip. Sí, però d'altra banda també en aquest punt que bé dius i que quasi estic d'acord amb això, passa que de vegades l'artista es pot sentir coartat, no?, quan el galerista li proposa de fer alguna cosa per vendre més quadres. No sé si estaríeu d'acord en aquest punt. Jo no estava dient això. Jo trobo que un agent és intentar crear com una mena de pont, no dir has de fer això per vendre més, sinó és com, n'hi ha un artista i productor, Albert Vergés, que sempre diu en aquest món n'hi ha un senyor o una senyora que vol comprar aquella peça. L'únic que has de fer és trobar-li. I aleshores no és tant tu has de fer aquesta pintura, sinó hem de buscar que realment arribem a més gent o que n'hi hagi una sensació partícip. Quan la gent veu el taller és molt diferent que quan van a una galeria, perquè de sobte, ostres, i què fa? I van sortint tota una sèrie de preguntes que penses com és que això no s'aprofita dintre del mercat per tal de crear realment una sensació que quan ven i diu, ostres, hem vist això i formem part del projecte, hem vist com això evoluciona, com ha començat una pintura, com és aquest viatge pictòric. I aleshores no és tant fes això per vendre més, sinó mirar-lo en un lent més ampli, trobo. Això crec que Iván. Bueno, yo creo que depende también de, bueno, en mi caso personal, por ejemplo, la sensación que tengo es que depende de con qué galería en sí trabajes, ¿vale? Porque yo creo que sí, en cierta manera, sí que condiciona el trabajo del artista, ¿vale? Porque desgraciadamente el mercado es muy canalla y el artista tiene estómago, desgraciadamente, y ese estómago hay que alimentarlo. Entonces, cuando yo en mi caso, antes de llegar aquí, por ejemplo, yo me dedicaba a concursos, me dedicaba a buscar becas, donde sí notaba que mi trabajo era mucho más sincero de lo que es ahora que estoy con una galería. Sí que hay un condicionamiento de intentar llegar a un acuerdo entre lo que los clientes de la galería demandan y lo que el artista tiene en mente para proyectar como trabajo. Según lo que yo veo, el artista no se puede columpiar, pero el galerista tampoco debería imponer demasiado su visión de comercio, porque al fin y al cabo una galería sigue siendo un negocio. El galerista intentará que ese negocio se mantenga a flote y el artista intentará, pues bueno, creo que habría que encontrar un punto intermedio entre lo que demanda el artista y lo que demanda la galería. Pero sí que creo que algo sigue condicionado. No sé si en mi caso, yo sí lo he notado. Jo m'agrada molt el que diu l'Emil. Crec que si un galerista et selecciona per tenir la seva cartera d'artistes, crec que si creu en tu, creu en la teva feina, doncs s'ha d'apostar per lo que tu penses. O sigui, crec que no hauria d'intervenir gaire, no, gens, en la teva investigació pictòrica. Què passa? O sigui, en veritat, un galerista té uns clients, aquests clients tenen uns gustos, si tu encaixes en el que el galerista creu, doncs ja d'inici no hauria d'entrar perquè ja s'ha entrat. I si no, doncs, com diu l'Emil, el galerista hauria de buscar, si aquí tota la burgesia catalana s'ha vist afectada per la crisi i tenim nous potenciadors, nous col·leccionistes com poden ser els que han fet, els que són youtubers o els que han fet aplicacions de mòbil, que són gent jove, creativa, doncs poder el galerista hauria de buscar nous col·leccionistes. Sí. También me ocurrió, por ejemplo, a través de las redes sociales, como he dicho antes, ¿no? De que ahí no hay un ser que hace de intermediario. Tú puedes llegar a vender tu obra directamente a esa persona que la solicite sin tener que estar en una galería o algo. O sea, a la hora de intentar buscar un sustento. Entonces, una vez que consigas un sustento, pues intentar, ¿no? Bueno, como muchos fotógrafos que trabajan haciendo bodas, por ejemplo, ¿no? Que tienen su espacio para trabajar, ¿no? Para sacarse el sustento y luego tienen sus proyectos fotográficos. Y aparte el IVA es del 10 si le compran al artista Sí. y el 21 a la galería. Sí, exacto. De hecho, muchas
y en negro... Muchas personas prefieren comprar directamente al galerista, eso ya es otra cosa. Prefieren comprar directamente al artista que pasar por galería. Yo eso Però si tu creus con la galeria que estàs treballant, si creus amb la galeria que estàs treballant, doncs intentaràs no fer-li el salt. Sí. Però voleu dir que, per exemple, amb la situació de l'art a Catalunya, l'art o els pintors o el que estàvem parlant, no? més en abstracte, passa per les galeries catalanes, aquest futur de l'art? Sí, o el podríem trobar més en fundacions, com per exemple la Fundació Vilacases, que aposta per molts artistes, o per exemple en propis centres cívics o biblioteques que fan exposicions de petits pintors. No sé si quina institució creieu que hi ha més aquesta potencialitat de futur. Home, hauria de ser la Generalitat, això està clar. Vull dir que el que està clar és que haurien de ser institucions públiques que de fet ja n'hi ha. El problema és que no és un problema. És molt guai, que hi ha molts artistes ara, vull dir, ja de la meva generació i tots competim per les mateixes beques i pels mateixos espacios. Sí, i clar, i és molt... Clar, que això és complicat perquè no n'hi ha prous, llavors és com que hi ha aquesta... Hòstia, doncs amb els meus dos companys de taller ens estem presentant el mateix i si li agafen a un, doncs l'agafen a l'altre i és el que hi ha. Però, bueno, no ho sé. Jo, des de la teva experiència també, una mica amb la visió des de fora, creus que passa per les institucions públiques aquest futur de l'art o és més per fundacions privades o galeries? Jo crec que es necessita de tots. No pot ser només la càrrega de la Generalitat, no pot ser només la càrrega de les fundacions. Tots junts es poden ajudar a crear també iniciatives també des dels artistes. Per ser enriquit tot el que és el teixit cultural necessites tots. Però quan deia Generalitat em referia també a forma de subvenció. En forma de subvenció a tots els agents, institucions que no són governamentals que fan aquesta feina de... Aquí a Catalunya a Barcelona tenim moltes iniciatives independents que volen... que són independents perquè no reben subvenció, però clar, quant temps pot sobreviure sense... És complicat, la cultura no Sí. Jo potser trobo que, diguem-ne, jo vaig tenir la sort de créixer en un país on bàsicament tots els museus eren gratis. I aleshores, en un lloc que fa molt fred, està molt bé que tens un playground que està cobert. I aleshores, el lloc on jo anava de jugar o d'anar a mirar eren museus o galeries. I clar, aleshores, la cultura ho tens com teu. I aleshores creixes amb un coneixement, entren potser per osmosis o el que sigui, però són coses que al principi no t'interessen, després t'interessaran altres, però vas creixent i tots aquests museus són com el teu panorama cultural de coneixement. I clar, aquí, entre que no és així, i no n'hi ha tanta sensació que tota aquesta cultura no és només dels turistes, sinó és nostra. I aleshores potser també s'hauria d'haver, des del principi, elements dintre de l'educació perquè les portes siguin més obertes i que les parets siguin més permeables. Sí, crec que aquest tema tornarà a sortir quan demanem preguntes, perquè ja va sortint. Ara, abans d'entrar en un torn de preguntes més obertes, i crec que és una pregunta oblidada, i de fet amb la conversa preparatòria que vam tenir a l'hora de preparar això, clar, parlàvem també de com està la nostra societat, no? Una mica per arreglar el món. Clar, jo el que em preguntava és, d'alguna manera, si l'art que creeu reflecteix la societat en què viviu o és una cosa desassociada d'aquest. Per exemple, clar, estava pensant en la teva obra, Jo, en un moment en què la societat es fa moltes preguntes per la pròpia tecnologia i veu quasi bé com estem creant monstres que no podem parar. Si tu integres aquestes preguntes també amb la teva obra o ho veus com un altre camí? Jo crec que tots d'una manera l'integren en la nostra obra, tot i que surt d'una manera o altra. Al final no podem esquivar el que és la nostra cultura i aleshores potser els meus interessos han anat buscant com la ciència es mira i com això es pot plasmar o criticar o qüestionar dintre el món plàstic, però d'una manera o altra
jo crec que aquestes preguntes sorgeixen en tots els àmbits de la pintura. Sí, de fet, per exemple, l'Ivan amb les seves obres, quasi bé d'arrel més clàssica, també no sé si tu qüestiones la societat en què vivim amb les teves obres. Hombre, no es el punto de partida, no es realmente lo que pienso, pero sí que probablemente de manera inconsciente sí que está también presente en el trabajo, porque al fin y al cabo la idea que tienes es tratar de comunicar algo hacia un espectador y ese espectador también forma parte de la sociedad, con lo cual hay algo que también condiciona ese trabajo para que la sociedad forme parte de tu obra. Es un lenguaje en el que necesitas receptor. Entonces sí que digamos que se busca adaptar o preparar o intentar buscar las herramientas para que esa sociedad o ese receptor pueda llegar a comunicarse contigo de una manera correcta. Entonces no creo que sea tampoco digamos el fin, pero sí que es una parte importante del trabajo. Sí, en aquest sentit, per exemple, estava pensant en la teva última exposició. Tu creus que el públic es sentia interpel·lat realment Sí, per les teves obres? completament. De fet, quan vam acabar el muntatge amb el comissari, la primera dona que va entrar, quan encara no havíem ni inaugurat, era una dona d'uns 68 anys que ens va venir a dir és que això... Clar, perquè és que hem de posar en context. Era una exposició sobre l'obsessió de la societat sobre la virginitat de la dona. Llavors vaig fer una selecció de textos de foros on gent preguntava i exposava dubtes que tenia al voltant com demostrar al meu nòvio que soc verge, coses d'aquestes. Llavors aquesta dona em va explicar que el seu marit, doncs, la primera nit, com que ella no va sangrar, la nit de bodes, doncs sempre li ha tingut com en dubte que hagués estat que ell fos el primer, no? I va quedar completament... i va ser com ja... Amb això ja haguéssim pogut tancar perquè jo vaig quedar molt satisfeta. Però sí, i de fet també he rebut cartes de queixa que no m'han deixat veure, però com que era una exposició de l'Ajuntament de Terrassa que estava pagada per diners públics, doncs es van queixar. Però jo penso que sí, i de fet és l'objectiu, que sobretot en aquest projecte en concret és l'objectiu. Sempre hi ha, òbviament, és un tema personal, que jo és un fil personal que vaig estirant, però espero que tingui incidència. Per últim, Guim, la teva obra creus que interpel·la el públic? O sigui, evidentment, voluntàriament, perquè som d'aquí i és ara, però no és la meva intenció. Vull dir, passa, però jo miro el món de la pintura, miro el món de l'art i amb això treballo. L'experiència estètica també és interpel·lació, vull dir que... Sí, bé, i si ara podríem obrir més el debat, que ja hem estat dient la nostra, no? Si teniu qualsevol pregunta, crec que tothom tots quatre estaríeu encantats de respondre-la, però com que és el típic que ningú s'atrevirà a fer la primera. La fas tu. Ah, doncs miri. Jo dic que tant el món de la literatura, amb l'art, la cinematografia, és un món hipotecat, perquè cada ciutadà té la seva fórmula per arribar, o no. Per exemple, jo no puc viure sense veure coses d'art i sempre participar, anar al cinema, anar al teatre, no puc estar així. Hi ha molta gent que sí, hi ha molts que passen, hi ha molts que es dediquen més a la fotografia, i per tant és un món, jo penso que és molt gran. El que passa és que no es pot hipotecar, perquè ha de ser lliure, l'art ha de ser lliure, i com a lliure no pot ser una fàbrica de fer quadres o de crear, és impossible. I aleshores penso que no està malament que tingui una altra feina relacionada amb això i que pugui expressar lliurement tota la seva projecció, per exemple, i que ningú l'atabali. Penso jo, a part de que les galeries, el món de la publicitat fa que per fer d'un pintor que s'enlairi molt o que es destrueixi. A
va tenir un quadre aquí sí, és molt car, és impossible, és impossible, no m'hi pot arribar. Aleshores això fa que no hi hagi pret-a-porter, vull dir que hi hagi serigrafies, bé, però fa molta il·lusió tenir quadre d'un que és molt car, és impossible. Per tant, no sé com es pot solucionar això. Tu creus que ens hem d'hipotecar, Guim, per comprar una de les teves obres? Jo ho faria. No, aviam, és evident que la pintura és cara perquè no és com la música o com el cinema, que es pot reproduir moltes vegades, sinó és única, i això fa que sigui car. I l'altra part és que el mercat de l'art és molt agressiu, és la pitjor versió del capitalisme. Això ho sabem tots els que estem ficats a dintre i jo crec que és el que s'hauria de començar a canviar. Però ja ho hem parlat molts cops a les escoles. Clar, però també jo, arran d'aquesta pregunta, em faig una altra, no? Realment, si tenés una experiència única, si jo m'imprimeixo una imatge de l'Instagram amb bona resolució i me la penjo a casa, no puc tenir la mateixa experiència única amb les vostres obres? No. No. No es por No es buena pregunta. No, además Instagram está... Bueno, d'Instagram o de la teva web o d'on sigui. Tot pixelat. E incluso que el propio artista te pase la imagen por correo electrónico a la mayor resolución posible, no vas a tener la misma sensación, es imposible. Por ejemplo, una obra de él que mida, yo qué sé, ¿cuánto puede medir una obra tuya? Algo grande, ¿vale? O pequeño, es que da igual. O pequeño, pero bueno, digo, para que veas, para que se vea como mínimo la diferencia de escala, ¿vale? O sea, tener una obra pictórica delante, ves matices, ves texturas, ves colores, la fotografía a la hora de catalogar o está muy bien hecha, y aunque esté muy bien hecha, no se ve absolutamente lo mismo porque la fotografía es un filtro muy fuerte de lo que tú percibes, o sea, tiene la sensación de que lo estás viendo, pero cambia mucho las cosas. Todo el mundo hemos visto un paisaje perfecto, acojonante, si me lo permitís, estando in situ, y cuando empezáis a sacarle fotos para llevarlo para casa, cuando veis las fotos decís, es que no es lo mismo. Le pasa lo mismo a algunas cosas. Bueno, yo también diría, todo es relativo en función de lo caro que puede ser una cosa u otra. Digamos, todos tenemos un móvil que es hiper caro y hay unos que dura un mes o que los roben no sé cuántos y puede ser en un año o dos tenen 3 o 4. I aleshores nosaltres sí que hem hipotecat per comprar peces perquè dius, jo vull allò, perquè vull viure amb allò. I aleshores tens peces que potser pagues a plaços o potser inverteixes el petit euro que tens cada mes o el que puguis dir, bueno, no faig això perquè vull això. I aleshores és dir, tens alguns que fan d'intercanvi o alguns que dius, no, jo vull això, perquè m'enriqueix la vida. Guim o Estela, voleu? No, jo, perdona, però és que Sí. clar, això que estem dient, quan tu has dit la paraula galeria o la paraula col·lecció, tot això se centra en el món de la pintura, de l'escultura i d'un tipus d'art per fer una col·lecció. Una gran quantitat d'art a la que es fa avui dia gràcies a les noves tecnologies o per culpa de les noves tecnologies és un art puntual, destructible, d'idees, de realitzacions molt concretes i sense voluntat de permanència. Tot això ja juguen en una altra lliga, llavors, no? Vull dir, el problema d'una part dels artistes d'aquí és diferent dels altres que tenen una obra física grandiosa que no es pot fotografiar i que te la pots emportar a casa. Sí, sí. Vull dir que potser el problema econòmic vindrà de la gent que no té una obra física perpètua que pugui vendre. I l'art potser va més cap aquí cada vegada, aquesta és la cosa. No, si la cosa idónea sería que, claro, evidentemente el arte tiene que ser mucho más accesible de lo que ahora el dinero no permite. Pero para eso tendría que cambiar ciertas cosas, más en un mundo capitalista, de que siempre habrá alguien que quiera sacar provecho de ello. Eso también empuja un poco a determinada creación. Lo interesante sería que los museos estuviesen, digamos, las piezas más importantes, todo lo que tenga cabida en los museos, cuanto más haya mejor, y que ese arte, o sea, ese espacio sea accesible sin ningún coste, entonces que, digamos, un dinero público pueda asumir esos costes
yo sinceramente creo que eso es bastante complicado, ¿vale? Porque los presupuestos siempre se destinan para otras cosas, desgraciadamente. Pero sí que evidentemente que todo lo que es el dinero, como dice, hipotecado, el arte debería ser accesible en capacidad de que la gente pueda ya no tener obras en sí en casa, sino que pueda ir a visitarlas cuando quiera, porque no es necesario que tú tengas una obra en casa para disfrutarla plenamente. Y luchar contra esa idea de que, bueno, de que no es accesible todo aquello, porque hay obras magníficas que acabarán en propiedades privadas. Y aparte incluso los términos del lenguaje del propio arte. Yo creo que se tiene que acercar, tiene que ser más cercano al pueblo. Sí, teníem una altra pregunta. Jo he dues preguntes molt diferents. Una és que crec que encara hi ha molt recorregut, crec que hi ha certs sectors que s'han anat reinventant o popularitzant amb el crowdfunding o fins i tot alguna idea que apuntava la Jou d'intentar que els tallers siguin oberts i que la gent hi pugui passar i que per tant la gent tingui una experiència molt més completa i crec que no sé si hi ha algun culpable, però en qualsevol cas crec que encara hi ha camp per recórrer. Almenys a mi mai m'ha arribat no sé, allò, és un verkami per una obra d'art, saps? Allò que podem compartir 5 i podem posar diners i no sé, crec que hi ha camp per recórrer en aquest sentit i crec que malgrat valgui la paradoxa potser no heu sigut prou creatius en aquest camp, no? I l'altra cosa té a veure amb la llibertat d'expressió, crec que va ser ahir que van detenir aquest noi que va tirar-se, no sé si era llet o no sé què van fer, no, despullat en un museu. Adrián Pino. Adrián Pino. I per tant, saber quina opinió teniu sobre si hem de posar límits a la llibertat d'expressió. Sí. Jo diria que no. Òbviament, si és simplement per incitar violència o incitar, doncs aleshores entra en qüestionar si realment és un camp artístic, però jo diria que cada un hauria de poder fer el seu plantejament que sigui dintre d'un espai institucional o no. Precisament l'Adrián juga a trencar aquestes normes preestablertes que hi ha i fer coses que ningú s'espera, s'amaga la tita i fa com de... Bueno, és amic meu i a mi és que m'encanta perquè és super subversiu i precisament el fet de que li fotin la multa i va estar a la presó per banyar-se, per això que va fer, em sembla. No sé si va ser per banyar-se a la plaça de Roma. Bueno, que li dona publicitat. Ell està encantat. Però em sembla estupendo. I l'altra cosa és que trobo que enfocar el tema en l'accessibilitat de l'art, doncs poder posseir art, que la gent pugui comprar art, penso que no és tant això, sinó que... És que el problema és que tenim una mentalitat massa capitalista, o sigui, és que tota l'estona estem pensant en comprar, posseir, és com, bueno, els artistes han de tenir els recursos per poder produir, perquè si no els tenim no hi haurà ningú que pugui comprar res. Per tant, la idea és, que jo no tinc cap recepta, però penso que s'hauria de trobar alguna manera, a part de comprar, vendre, etc., de que l'artista pugui crear i pugui sobreviure, sense haver de patir, sense haver-se de doblegar i, fer arte, que és l'únic que ens queda subversiu del capitalisme, penso. ¿Y estaríeu d'acord amb aquesta última afirmació? Sí, bueno, la idea de poseer viene por eso, por la idea capitalista. Todo el mundo que tenga la intención de, pues según yo lo entiendo, puedo estar equivocado, pero hay mucha de la sensación que uno tiene cuando uno quiere poseer obra artística y tenerla en casa, normalmente suele comprarla con esa idea de inversión. Los que compran grandes obras, grandes cantidades, por grandes cantidades de dinero. Eso se pervierte un poco la idea de lo que realmente compras como obra de arte. Porque quieres poseerla porque sabes que eso tiene un valor, no porque la pieza en sí te haya transmitido algo. Yo antes dije los museos como, lo de crowdfunding, ¿no? Repartir, la idea es eso, que la obra, que el arte no tenga fronteras para quien pueda disfrutarla cuando quiera. Y que no tenga que comprarla para y que no tenga que comprarla, evidentemente. Y lo de la libertad de expresión es que
El problema no es que la libertad de expresión tenga límites o no, el problema es cómo se entiende esa libertad de expresión desde el otro lado, el que expresa y cómo la acepta el otro. Si el otro lo acepta mal, ahí evidentemente que te va a poner trabas porque esto no se puede. O sea, siempre va a haber alguien que te diga hasta aquí no puedes llegar, porque lo interpreta de una manera condicionada por su lenguaje o por su realidad o por su educación o lo que sea. El problema no es la libertad de expresión, el problema es quién la recibe y cómo la recibe y cómo la juzga. Eso seguirà estant. Teníem una pregunta també. Sí, una pregunta que sonarà bastant ingènua, però explico per què la faig, que és com definiríeu el que és art i el que no és art, i en tot cas si xuteu endavant i dieu no, és que això ho decideix la gent, ni gent ho decideix, diguem. No només ho dic per una qüestió teòrica de posar-nos d'acord en què és l'art i què no és art, sinó jo m'ho miro potser una mica més des del punt de vista de la política, i és si nosaltres com a societat decidim socialitzar una part de la riquesa molt petita, no ens enganyem, per destinar-la a pagar coses com museus que permeten que l'art sigui accessible per tothom, que a mi em sembla que és una bona idea, clar, aquí se'n presenta el problema de què és el que financem i què és el que no financem, diguem-ne, no? I això es tradueix en més coses, contra més ambiciós és el programa de finançament. Si volem finançar beques per artistes, per coses com el National Endowment for Arts dels Estats Units, clar, aquí, contra més ambiciós és el suport de l'Estat a l'art, més greu és el problema de com decidim què és art i què no és art abans de posar-nos a decidir quin art donem suport i quin no. I aquí faig la pregunta perquè cap de les respostes, si se m'acudeixen, em resulta satisfactòria, perquè si té una lògica mercantil de que l'Estat aposti per allò que pot tenir un èxit comercial, pot ser desastrós pel món de l'art, però d'altra banda, si la idea és això ja ho decidirà l'Estat democràticament o per alguna altra via, bastanta por em fa, perquè això pot tallar el caràcter subversiu de l'art o la llibertat d'expressió de l'art, perquè al final quedarà en mans d'un buròcrata que decidirà què és el que li resulta menys incòmode pels seus interessos. Per tant, és una cosa que no sé si té solució, potser no la té, no sé, però m'agradaria saber la vostra opinió. Qui és el més atrevit? Que la pregunta sí. La pregunta nos la hacemos muchos en la facultad, ¿no? En plan de, ¿no? Todo el mundo sabe qué es el arte, ¿no? Y al final acaba siendo, pues, el chiste fácil, como morirse de frío, coger una tetera y meterlo en el congelador, ¿no? Yo creo que a la hora de seleccionar qué es lo válido o no válido, el arte como lenguaje, porque al fin y al cabo es un lenguaje, ¿vale? Un lenguaje que a mí me gusta mucho decirlo, siempre salir del paso con esto, es que el arte al fin y al cabo es un lenguaje, como las matemáticas, ¿no? Las matemáticas se encarga de darle orden al universo, el lenguaje, el arte, digamos que se ocuparía de darle una estructura a las emociones humanas, ¿vale? Dentro de ese lenguaje, como todo, hay unas normas y en esos códigos hay cosas que deberían de limitar lo que es dentro del código y lo que no está dentro del código. Hay unas reglas. Si somos capaces de separarlo de lo económico, porque esas reglas se han machacado, se han tirado por tierra con la idea de muchas propuestas conceptuales donde podemos encontrar obras en las que no tienen un gran sentido, por decirlo, plástico, ¿no? o incluso abusa demasiado del conceptual o lo que sea, no me malinterpretéis, que han ayudado a que eso se convierta en un producto únicamente hecho para vender, ¿vale? Eso es un fin único, exclusivo, que es arte para vender. Hay libros por ahí no me acuerdo ahora del editor, que es Cultura Basura, que es un libro muy interesante que habla de cómo hemos llegado a este punto, ¿no? De lo que puede ser arte y lo que puede ser basura. Es complicado, es muy complicado, sobre todo incluso dentro del propio lenguaje, definirlo es complejo. Yo con mi profesor de facultad de pintura, yo le decía, sobre todo cuando trabajaba la abstracción, que llegué a hacer la abstracción porque la figuración no se aceptaba, le preguntaba digamos, las normas, ¿no? Me dice, hay unos códigos, y esos códigos, ni siquiera él te sabe decir qué códigos son, pero hay unos códigos que en teoría la facultad te van dejando por ahí para que tú vayas intentando, de otros artistas, intentando formar parte de ese código. Es muy complejo, es muy complejo. Yo eso se lo dejo más a críticos, a gente más especializada que va a muchos más campos que yo. Pero bueno, entiendo que por ahí van los tiros.
Sí, voleu fer alguna aportació? Jo crec que les propostes angloparlants, diguem-ne, als Estats Units o Gran Bretanya, en aquest sentit, han aconseguit, a través de molt suport a lo que és la cultura, crear indústries que abans no existien i generen molta riquesa, de moltes maneres. Barcelona és una ciutat que existeix o sobreviu gràcies a una gran inversió en molts parcs privats a lo que és la cultura. I aleshores trobo que una de les coses molt importants del National Endowment o també dels diferents Arts Councils és que intenten mantenir suport a molts veus. No tenen com un estil de això és l'art de Barcelona, és el que es fa, sinó intenten mantenir que tant des de pintors, des de gent que fan arts and crafts o gent que fan instal·lacions de sonor, d'àudio, que juguen amb aquesta riquesa per mantenir que n'hi ha moltes veus i que no només un tipus de visió de què és art. Per tal d'enclaure altra gent per fer que es qüestioni què és art a través d'aquesta riquesa. Bé, hi havia 2 torns de pregunta demanats. Si voleu, ens feu les dues preguntes juntes. Primer la que volies fer i llavors ja les contestaríem les dues. La pregunta era com una petita reflexió, no? Perquè, he arribat tard, o sigui, mala alumna total. Però han sortit moltes coses en aquestes 15 minuts o una cosa així. I és que jo tinc la sensació que hi ha molts arts, o sigui, que no podem parlar d'art d'una manera global, és una mica complicat, no? O sigui, perquè sí que jo intentaria englobar tot en un pensament que es materialitza d'alguna manera. D'alguna manera, pot ser processualment, pot ser fins i tot més conceptual, més matèric o més material, no? Però és pensament. O sigui, pensar que només l'arte conceptual és pensament és una equivocació. Tot és pensament i d'alguna manera és un relat que cadascú de nosaltres com a artistes fem i que el materialitzem d'una manera o una altra i intentem traslladar-lo. I una petita reflexió també en relació a com poder viure. Per una banda, els artistes estem molt en contra d'aquest món tan mercantilista, que és veritat, estem en el mig del rovell de l'ou del neocapitalisme, no? Però per altra banda, necessitem viure. Jo crec que el que hauríem d'intentar és defensar la possibilitat de que quan es posem, quan treballem, se nos produeixi el que fem. O sigui, hi ha una cosa i és que quan fem una exposició, el dissenyador gràfic, el muntador, el comissari, tothom cobra menys nosaltres. Dic això perquè hem de tenir una consciència de treballadors i treballadores, no d'artistes en el sentit que som una cosa diferent. Som treballadors i treballadores que treballem en una cosa que es diu art. O sigui, és obra. Entonces, a partir d'allà, el que hem d'intentar, crec que, és insistir en aquesta retribució del que fem. Evidentment, si després venem i podem cobrar i el galerista i la fundació i el que sigui cobra de lo que fem, fantàstic, però per altra banda, els 6 mesos que hem estat treballant en aquesta obra que estem exposant, d'alguna manera algú ha de pagar-la, perquè si no som uns treballadors. Tenim una sensació de que com fem les coses que ens agrada, ningú ens ha de pagar. O sigui, és una cosa bastant espectacular, això. Jo, no sé, suposo que estic, i tanco, molt sensibilitzada amb això perquè estic en una associació d'artistes, en la PAC, i per tant, estem lluitant perquè això passi. O sigui, perquè si no entrem en el mercat i en la contradicció aquesta que deies del teu amic. O sigui, és un transgressor de conya, però li fa publicitat. Li fa publicitat? Li interessa la publicitat? O sigui, que li interessa el mercat. O sigui, és contradictori d'alguna manera. No, perquè no guanya diners amb això. No, però bueno, s'està fent publicitat per algun dia guanyar diners. Per utilitzar
utilitzar al teu favor no conec el que fa, em sembla No, però vull dir que per mi utilitzar les eines que hi ha, tant a televisió com Facebook, tot això, com d'alguna manera, o sigui que al final acaba sent una cosa super, o sigui, em sembla bé. I bueno, jo, seguint el que deies, penso que mitjançant les xarxes socials, molts joves artistes, dels quals alguns estan per aquí, ens avisem de quines, o sigui, fem com pinya a l'hora de defensar els nostres drets com a artistes i com a professionals. Si hi ha una convocatòria que et diuen venen a Laurel Moro i et volen cobrar 200 euros per fotre't una publicació o has de pagar per participar en un concurs o alguna cosa així, doncs ens fem pinya de dir no fem això, llavors denunciem i hi ha un debat a les xarxes sobre això, per tant, vull dir que està, vull dir que, bueno, allá estamos. L'altre... Bueno, sí. Buscar publicidad del trabajo no significa solo una idea recaudatoria, es una idea de dejarte ver, de hacerte ver, llegar a toda la mayor gente posible. Sí. No, ho deia com a exemple perquè ja justament que era transgressor i perquè estàvem parlant del mercat, o sigui, jo no dic que estigui malament, simplement que a vegades la contradicció, el mercat provoca contradiccions als artistes. Però tothom, no només els artistes, és que el món capitalista provoca contradiccions. Llavors, és que és així, lluitem per això i tenim un iPhone que té coltant, que els nens se'ls molen... Però treballem amb material sensible, Sí, però... Sí, bé, l'altra pregunta que hi havia... Sí, jo volia dir que també, depèn de les preferències de la societat, la cultura també pot ser subversiva, poden comprar cultura, la contracultura també és un negoci, i bueno, suposo que hi ha gent, i suposo que a partir d'ara, amb Mark Zuckerberg, gent del món tecnològic i també gent que és jove i que arriba i té molt diner, doncs també els agrada el rotllo de l'anarquisme. Un altre tipus de cultura que també es ven perquè tothom ens venem en un sistema capitalista, això suposo que és una cosa inherent ja a nosaltres mateixos, o sigui, que pensem en transformar-ho en diners o no, es materialitza per la societat on vivim, per la història que tenim, llavors, bueno, ho hem d'acceptar, que tard o d'hora ens haurem de vendre, però suposo que també com a societat hauríem d'enfocar l'educació a que la cultura sigui una cosa de tothom, encara que sigui per la part pública o privada. Jo suposo que allà fallem més com a societat que no tant com a, diguem, som una societat capitalista, perquè és això, que hi ha també gent que té diners i que és rica i que, bueno, és burguesa, en termes així, que li agrada també el riu subversiu i ho apoya amb diners i li agrada, llavors no sé, també és una contradicció, però bueno, la veritat és que la majoria d'artistes són burgesos. És que és això, per tant això ja és contradictori. Clar. Bueno, yo solo quiero hacer un apunte, una idea mucho más generalista de que quizás a lo mejor el problema no sea el sistema capitalista, sí, sino el uso que se da o cómo se utiliza el sistema capitalista. El sistema capitalista lo único que hace, o sea, hablar de capitalismo significa hablar de capital, ¿vale? Lo que pasa es que el reparto del capital no es proporcional, no llega a todas partes igual. Entonces, digamos que muchas... la sociedad clasista se ocupa de que ese dinero vaya para ellos. Ese es el problema, ¿vale? El capitalismo, bueno, me voy a atrever, ha podido sacar de la pobreza a muchas partes del planeta. Pero al fin y al cabo es que el capitalismo se pervierte, el propio capitalismo se pervierte y al final acaban llevando el dinero hacia... Somos así, pero vamos. Pero pasa que ha partes del mundo de la pobreza a costa de la pobreza de otros. O sea que, claro, es siempre una cosa de o tú o yo, ¿no? Como que no hay... Bueno, no, o sea, tendría, a nivel de no países. tendría por qué ser a raíz de fastidiar a unos a otros. No sé, yo a lo mejor soy muy ingenuo. Yo creo que en el momento que las empresas ya controlan todos la salud, en Estados Unidos la educación, pues ya el Estado no tiene ningún poder, se le llama democracia por decir algo. Sí, yo te doy completamente la razón. Por eso digo que es un mal uso. Ahí está el mal uso. Yo quisiera volver a lo que habías dicho tú del
lo que es valorar el trabajo de l'artista, en el sentido que és verdad que hi ha moltes exposicions que es fan on l'eje central és l'artista, però que és l'únic que no cobra, o en alguns casos potser cobren o volen que es regali un quadre perquè et fan un servei, i penses sí, però arriba un moment que ha de valorar el treball, de la mateixa manera que s'hauria de pagar millor els professors o a l'educació o els artistes també d'una manera, és valorar el treball, sí que l'han fet, han escollit aquesta planteig, però en cada exposició, especialment si és un espai públic, hauria d'haver una valoració de cada persona fent el treball. No necessàriament totes les obres que han fet, perquè aleshores seria astronòmic, però és una mica un reconeixement de que gràcies a aquesta persona, amb la seva dèria d'anar buscant i intentant comunicar les seves idees, es pot construir una presentació en la qual treballen el dissenyador gràfic o el fuster o el que sigui, i aleshores arriba a fer que altra gent es qüestionin coses, i són com mena de bombolles que es van fent petites explosions, però jo trobo que és important que es valori que l'artista no és que viu de l'aire de Déu. Sí, bé, i en aquest sentit, ja per tancar el debat, si no voleu afegir més coses en aquest sentit, i tornant a la pregunta inicial que ens fèiem amb aquest debat, pensava ara que traiem el tema de l'artista com a treballador, no? Allò que se li pregunta sempre al treballador en una entrevista de feina, no? Tu com et veus d'aquí a 10 anys? Però una miqueta extensible i posant-nos la frontera una mica més cap enllà, cap als 20 així. Com us veuríeu? O sigui, com creieu que estareu com a treballadors de l'art? O com creieu això que serà aquest futur vostre d'aquí a 10 anys, vista o 15? Multimilionari. Què? Doncs clar que no, qui sap. Si em dedico a la pintura bé i si no, a una altra cosa. És així. Sí, es que es muy... Yo siempre que intento hacer una predicción, siempre que me equivoco. Digo, con mejor mañana va a llover y es un sol de la hostia. De así de aquí, como me veré de aquí a 10 años, intentaré que si hay una racha buena, dure lo máximo posible, y el momento en el que se acabe, pues que me quite lo bailado. O sea, las cosas vienen como vienen. No uno, dentro de si tiene uno un poco de ambición, pues bueno, siempre querrá estar mejor de lo que está hoy. Pero la suerte irá, yo creo que es un factor muy determinante en la vida de un artista. Porque tú puedes tener muchísimo trabajo, que a lo mejor si no tienes la suerte de que tu trabajo llegue a donde pretendes o que nadie muestre interés en él, pues aunque sí, evidentemente tiene que haber trabajo y suerte. Jo estaré treballant. En el taller no sé com, però estaré treballant. Jo espero estar morta perquè així costarà molts diners els meus quadres. No, però com he comentat abans, és una cosa que és que realment quan estava a la universitat i la meva vida representava que anava cap a un camí normal, pensava, ostres, potser treballant aquí, però clar, ja tens col·legues que han tirat per la via de tenir una feina pagada, remunerada i tenir una estabilitat econòmica i de vida i tot. Clar, hi ha un contrast, nosaltres tenim, no sé quants teniu, però més o menys nosaltres que som així la trentena, clar, vull dir, hi ha un contrast molt bèstia amb els col·legues que realment curren, saps? Vull dir, ara estic cagant, Vull dir, que tenen una feina remunerada, jo què sé, en una empresa normal, no? Tenen un sou. Clar, nosaltres, vull dir, quan hi penso m'agafa realment ansietat. Si penso en què estaré fent d'aquí 3 anys o 2 i m'agafa ansietat, no sé què estaré fent. La vida no saps per on anirà, és una sensació, has de saber viure amb això perquè realment no tenim alternativa, és com no saps què pot passar. I ja t'has d'aguantar amb això. Jo, per donar esperança, et diria que una de l'amiga de la família, que té 84 anys, és la senyora més jove que conec, que és pintora, ha anat treballant al taller pintant, ha tingut reconeixement molt cap al final de la seva vida, però realment és un esperit lliure, jove, i va fent unes pintures fantàstiques, bàsicament perquè ha seguit la seva veu i en les modes ha anat i tornat, però és com un criu, és super jove el personatge. Jo sempre penso, pot ser que n'hi ha gent que són molt rics, però ella té una riquesa que no pots comprar.
Òbviament. No, que ho deia perquè hi ha un contrast del nivell de vida, però que jo no, vull dir que per mi poder-me dedicar a l'art és la cosa més gran que m'ha pogut passar a la vida i no ho canviaria per res, vull dir, ho tinc molt clar. I això que és una cosa que et manté jove, et manté sa mentalment i és un privilegi, som uns privilegiats. Doncs bé, amb aquesta incerta esperança ja acabaríem la que ha sigut la segona taula rodona de Rastres de Futur. Tu què estàs fent d'aquí 20 anys? Bueno, jo també comparteixo les seves esperances. Milionari. Sí. Estem muntant una empresa que va fent un pop a tu. Però bé, de veritat, moltes gràcies a tot, crec que ha sigut molt interessant. Primer, donar-vos les gràcies per acceptar de venir aquí, el repte de poder parlar sobre el futur de l'art català. I torno a donar les gràcies a la Fundació Irla per poder fer possibles aquestes taules rodones on pensem quin és el futur incert pel que s'ha vist. I també a la revista Mirall per possibilitar-les. I bé, moltes gràcies a tots. Gràcies. De veritat. Doncs no seria mala idea.